Tu et veuries a Telecinco? Potser la Isla de les Tentaciones. Participant? No. De soltera? No. Quin és el teu crush al món actoral catalanoparlant? Càmera, grava! Sé o no sé? Aquesta és la qüestió. Sé o no sé? Aquesta és la qüestió. I encarant-s'hi, acabar-ho. Morir. Dormir. Jordi, vols dir que tens el guió correcte? No, estic assajant per fer-me actor famós. Quan vulguis, comencem. Val. És broma, Joel, que estic llegint el capítol d'avui. La idea era començar així amb un sketch en veure que feia Hamlet, saps? Perquè tenim una convidada que és actriu. Hòstia, i això que dic jo també està escrit? Sí, tot. Mira. Que boig! Què passa, juganers fanàtics del joc? Aviam, us explico. El meu somni sempre ha sigut ser un actor famós. Però un dia em vaig entrebancar amb unes cartes de màgic i pam! Allà va començar la meva addicció. I ho vaig deixar tot. La família, els amics, els estudis... Però mai és massa tard per fer els teus somnis realitat, no? Per això avui hem convidat a una actriu catalana que comença amb molt bon peu la seva carrera actoral. Així doncs, a què juguem? Benvinguts i benvingudes al Cara a Cara, on descobrirem els nostres secrets més ben amagats mentre juguem a un joc de taula. Avui tenim a una convidada molt especial, una actriu que es diu Júlia Gibert. Què tal, com estàs? Què tal? Molt bé. Tot bé? Molt bé. Et faig una pregunta que no t'esperaràs gens. Vale. Estàs gravant alguna cosa? Ara mateix no, estic esperant confirmació per a alguns projectes, Vale. però no estic gravant res ara mateix. Acabo de doblar les de l'hoquei, Hòstia! en castellà. Perquè ara es farà la mateixa sèrie a... Bueno, la posaran en una plataforma Vale, que no se sap quina. que no se sap, No es pot dir? no es pot dir. Perquè tu potser sí que ho saps, Sí. però no es pot dir. No. No serà Netflix. Top Secret? Top secret. Bueno, a Netflix ja estava, la primera. Per això. Vull dir que... Per tant, té molt de sentit, no? No ho sé. No es pot dir, No, tens no un puc, contracte no de puc. confessió. Sí. No es pot dir, ara. No puc. Deu ser Netflix. Quin és el teu joc preferit? Jo crec que el meu joc preferit potser és l'Uno. L'Uno. L'Uno atac o l'Uno normal? L'Uno normal, l'Uno atac no m'agrada. Com era aquell? Era que No sortien sé, coses, sí, no? i no funcionava. Jo el tenia i no funcionava, Era com Li havia de donar revolucionar. 10 vegades a la... No funcionava. M'agrada molt perquè és un joc que juguem últimament amb els amics. Vale. Està com de moda ara, un altre cop. Ah, sí, eh? Sí, Però quants anys té l'Uno? molts. Bueno, una cosa important, tu ets actriu de cinema, de sèries, de tele, no? Sí. I jo sóc actor de teatre, sobretot. Sí. Tenim un joc preparat per tu, que és un joc que va una miqueta destinat a això, a actuar. Ai, Déu meu. Es diu Mr. Face. Vale? Aquí tenim una cara en blanc ara mateix i que hem d'omplir amb aquestes fitxes. Vale. Per fer una cara. Vale. Vale? Aquí tenim, per exemple, unes targetes, que per exemple n'obriríem una, i aquí diu Nice Job. El tema és que, clar, està en anglès o francès, no està en català. Vale. O sigui, no està ni en castellà, imagina't. Per no està. Vale. Per tant, nosaltres ens hem inventat les nostres frases, que estan aquí, vale? I amb aquestes frases haurem de construir una cara que simbolitzi el que diu aquí. Vale. Vale? Ara t'explico com va. Mira, jo, per exemple, trauríem aquesta, no? Has menjat massa sushi del bufet lliure? No és una pregunta, Has No és una menjat pregunta. massa sushi del bufet lliure? I hem de formar una Exemple. cara que hagi menjat massa... Exacte, sushi, o sigui, Vale. algo que representi això, vale? Que ho podem endevinar tu o jo. Per exemple, aquí tenim, no sé, això faríem uns ulls, això com que estigués apretant, no? Unes galtetes en plan... Sí, ai, molt bé, t'ha quedat bé. Sí, aquest l'hem Molt bé, preparat, molt bé. aquest està preparat. Ara jo, per exemple, el que faria és agafar aquesta targeta i n'agafaria 5 més, en tindríem 6, les barrejaríem i te'ls ensenyaria cara a cara. I hauries de decidir quina d'aquestes representa més aquesta cara. Vale. Vale? Si no guanyes, hauràs de respondre una pregunta d'aquí. Vale. Però tu les pots veure? Jo no. Vale. No, perquè si no serà molt fàcil. Vinga, va. I amb qui li surt més bé això d'actuar. És la frase que també està en el guió. Aquest és molt bo. Són boníssims, Està molt bé, sí. Una cosa que no m'ha explicat és que tu, a part de ser actriu, tu ets cheerleader. Cheerleader, sí. Cheerleader. Sí. Que guai, això, no? Sí. O sigui, tu et paguen per fer això. Bueno, no. no et paguen per fer això? Un moment, no. Espera't. Aquí hem de fer una mica de... Què està passant aquí? Com és que no? Vale, no, perquè clar. tu jugues la vida aquí. Sí, però perquè jo vull. Perquè tu vols. Sí, clar. Ja està. Bueno, nosaltres som un equip que ens diem Vers Barcelona, o sigui, no animem a ningú, sinó que competim amb altres cheerleaders. I aquest any anem als Worlds, que són a Orlando, Què dius, a sí o no? Disney, a dins de Disney, i competim en els mundials. What the fuck? Això és important, vale? Vale. Les fitxes són o blanques o negres. Vale. Vale? Vale, va. Comença tu. Aviam. Vale. Jo crec que... Això és emocionant, Ara ha sortit una carta d'aquí, una cara d'aquí, que no sabem què serà. Aviam. També està apretant, Així és.
Així. Està enfadat o no? Bueno, espera, no diré No, tu no pots dir res, tu no pots dir res. Ja vull fer pistes i no. Clar, és que és un joc a més silenciós, perquè no et Sí, pots donar clar. pistes, saps? Això no sé si quedarà molt bé, però bueno, jo ho provo. Sí, tu fes el que vulguis, si no ho pots treure i posar. És que no sé si s'entén, però... Vale, jo aquí veig alguna cosa. No sé què serà, perquè tu m'has de fer unes propostes, Vale. però jo aquí almenys entenc alguna cosa. Vale. No té nas, o té un nas molt gros. Bueno, perdó, m'he deixat el nas. No passa res, potser no s'ha de fer. No té nas, no té nas. No té nas? No. Vale. El Mr. Potato, pobret, aquest, no. El van deixar sense nas. No has passat aquell càsting que et feia tanta il·lusió. Ah, mira, tot va lligadet, La, no et sento. La, no et sento. Vale. Sí. Portes 30 minuts escoltant el teu amic explicant-te un joc de taula i tot i això no l'entens. Hòstia, aquest ens està passant molt aquí, Aquest ens està passant un huevo. A un bebè li roben el xumet. Hòstia, aquest podria ser, Molt bé. Sí, me'n recordo. No se'n recorda. Fals. Aquesta és boníssima. Vale, de moment aquests dos no són. Vale, no són. Molt bé, Vamos. molt bé. Molt bé, vamos. Vinga, tinc un 33,3 periòdic de que sigui un d'aquests. Portes 30 minuts escoltant el teu amic, és que aquest pot ser molt. No has passat aquell càsting que tanta il·lusió et feia. Estàs a punt de plorar, és que podria ser... Aquestes llances, què deuen ser aquestes llances? Les galtones, no? Va, et trec... És que aquesta potser l'has triat tu, per al tema del càsting, perquè tu saps què passa quan no t'agafen un càsting. Què et passa quan no t'agafen un càsting? Perquè segurament t'ha passat ja uns Mira, quants m'ha cops. passat tantes vegades que em dona igual ja. Quin tant per cent, més o menys, Vale. de vegades tu fas un càsting i t'agafen, o no t'agafen? Sí, més o menys. Molt petit, molt O petit. sigui, tu has de fer 10 càstings per agafar-te'n un? Sí, Així, Sí, sí, 100 càstings per agafar-te'n... sí, Vol clar. dir. Sí, sí. És el que hi ha. És que aquest... És que els tres poden ser! A veure, t'he donat una pista, t'he donat Aquest una fora. No, espera. Era aquest? No! No! Era el portes 30 minuts escoltant Sí. amic. Ja, Perquè està en plan... és que els tres ho són igual. Ja, és que s'assemblen molt, vull dir, Els tots tres farien són- la mateixa cara. Com que has perdut, perquè no he pogut endevinar la teva cara, has de contestar una pregunta. Vale, vale. Ets de les que fa bona cara quan algú et molesta o ets sincera i ho demostres? Depèn De què? del que sigui, perquè sí que és veritat que m'agrada, bueno, evito molt els problemes, tipus, si hi ha alguna que em molesta, doncs passo, toma por culo. tal, i també sóc molt de, bueno, com no molestar, llavors, sí, molt bé, i me'n vaig, però si és alguna cosa que es passen, doncs et faré així i me n'aniré. I xau. Sí. Jo odio les discussions. És que, Odio quin pal. fortíssim, No. Vinga, una menys. Adéu. Vale, aviam. Si no m'he deixis. Vale. Després, així, Vale. vale? Així. De moment, De moment... S'entén alguna cosa, Sí. vale. Jo li faré nas o què? És que no hi ha nas, no? Ja, no, és que jo No hi ha nas. no ho he necessitat, No hi ha nas. És això, és això, Vale. en plan, això i això, saps? En plan, però aquest i surt. Li Aquest surt, saps? vale. Saps? Està quedant guai, molt bé. Està divertit, no? Sí. Vale, i ja està. No se't talla la maionesa. Se't colen a la cua del supermercat. T'has deixat la cartera a casa. Surts guanyador al sorteig d'un palet de jocs de taula. Estàs posant en una foto... Estàs posant en una foto i vols quedar guapo o guapa. Meditant. Meditant jo crec que no. Meditant, la traiem? Meditant no. La traiem, de moment la traiem. Vale. No sé. És que jo el veig feliç, està feliç. T'has deixat la cartera a casa. Aquesta fora? Fora, perquè està feliç. De moment estàs tan bé. Vale. Estàs tan bé. Vale. Aquesta tampoc. Se't colen a la cua del supermercat? Tampoc. Tampoc. Fora. Estàs fent superbé. Vale. Jo crec que estàs posant en una foto i vols quedar guapo? Tampoc. Ai. Hosti. Ah, no, jo no dic res. Jo crec que no. Jo crec que no. Va. Vale. Vale. Ha estat un 50%. Aviam què fa més il·lusió. No se't talla la maionesa o surts guanyador al sorteig d'un palet de jocs de taula? Home, surts guanyador al sorteig d'un palet de jocs de taula. Per tant, no s'està No se't talla la maionesa fora. Segur, Sí. Molt bé! Molt bé! Home, és que
Tu has vist el palet que estàvem sortejant? No l'he vist. Vam sortejar un palet i van participar unes 9.000 persones. 9.000 persones? Sí, més de 25.000 comentaris. Molts jocs. Molts, 77 jocs, valorats de més de 1.000 euros. Home, sí, clar. Hòstia. Clar. Molt bé, ho has fet molt bé. Vale. Ho has fet molt bé, contestes una pregunta. Ah, bueno, mira. Vale. Molt bé aquest joc, Sí. Quin és el pitjor paper que has interpretat mai? O potser no n'has tingut cap, i dius, tots m'han encantat. La veritat és que sí. T'han agradat tots? Sí. Vull dir, no hi ha hagut un que... No, és que jo m'ho passo superbé. Fes un Actuant. resum ràpid dels papers que t'han tocat fer. Mira, quasi sempre em toca fer de nena. De nena vols dir de nena, molt jove? d'adolescent... Sí, adolescent. La filla dels Sí. pares que... Normalment de pija Vale. em toca fer. L'últim que he fet, que és el d'Ona, de Ser o no ser, no és pija i m'encanta, perquè Vale. és com més, bueno, més tímida, tal, i em va encantar fer aquest paper. Que no hi ha cap que jo digui, no m'ha agradat gens fer aquest paper, m'ho he passat bé amb tots. I tots són així com de nena, més petita, tal. Vull dir, m'arriben càstings encara de 16. Et veuen, nena molt jove i pija. Sí. T'hi sents identificada amb això? No. Última ronda! Vinga, va. Ah, clar, no puc Que mirar. no pots mirar. Clar, és que no puc mirar. He vist Piqué. No, aquesta... Pues fora. Però què deia? En Piqué escoltant la cançó de Shakira i Bizarrap. Clar, És ara boníssima. mateix que ho estem gravant es fa molt riure. Clar. Això d'aquí no sé quan No quan farà ho pengem, riure, potser no? ja no farà tanta gràcia, no? Bueno, o potser sí, Que això ho estan Qui alimentant, sap? Ho estan Potser passen alimentant més bastant, coses, no? Passaran més coses. Espero que sí, està molt divertit. O sigui, tu t'agrada la premsa al cor i tot això? Et mola el rotllet? Bueno, una miqueta. Sí, Sí. Tu et veuries a Telecinco? Jo sortint a Telecinco? Sí. No. Veient-ho, tampoc, però... Bueno, Veient-ho potser sí. Potser la Isla de les Tentaciones. Sí, Sí. Participant a una isla... Sí? No, veient-ho. Ah, veient-ho. Participant, no. De soltera? No. Aquest joc està guai, no? T'està agradant o què? T'estàs Sí, passant bé? està guai, sí, divertit, m'agrada. I on el podeu trobar? Què mires? Et sorprèn això? En tinc molts més, Però sabeu quin té més? Mazom! Mazom tenen tots els jocs del món. Bueno, más o menos. Mazom són els nostres fantàstics patrocinadors d'aquest programa. Ells tenen aquest joc i molts més a les seves botigues, tant online com físiques. A les galeries Maldà a Barcelona, a Bilbao... I a més, la fantàstica gent d'allà t'aconsellarà molt millor que jo. Quedeu-vos fins al final d'aquest vídeo per veure fantàstics descomptes a les seves botigues. No us ho perdeu. Vale. Molt bé. Dràcula. No, és que està molt... T'ha enfadat, de moment. Però així. Vale. Molt bé, ho has Sí, fet superbé. Vale. Vale, posarem un nas. Li posarem nas. T'ha enfadat? Sí, Vale. Perquè els altres no han tingut nas. I com fas el nas? La veritat és que no ho sé. A veure. Bueno, així. Vale, està molt bé, maco. Sí, nas així rodonet. Sí. I aviam Vale. si li poso... Està enfadat, no? Sí, està enfadat. Està molt Així, enfadat. això... Sí, o què? Està molt enfadat, a més amb els ulls tancats, allò que estàs agafant aire en plan de no matar algú. Sí, contenint. Molt bé. Sí? Era això? Sí. Vale. Ah, ja tens moltes pistes, Bueno, però ja està bé, al final s'entén superbé. Vale, va. Vale. És flipant que amb uns cartronets, Ja, es pugui expressar tant, no? Sí. Aviam, aquests dies que fa un fred de pela, t'has deixat la bufanda a casa. Aquest podria ser. Vale. No suportes els comentaris masclistes del tiet. Aquest podria ser molt fort, En falta una, però bueno, clar, és que ara si fiques l'altra ja No, sabré clar, que no és. ja sabràs que no. sabré és. Doncs mira, més fàcil t'he Mira, posat. més fàcil, moltes gràcies. De res, home. Després de guanyes. córrer una marató. Aquesta no serà. Aquesta de moment la trec. De moment la deixo aquí, Vale. No dic res? No diguis res. Vale. Bueno, però ja has dit vale. No, he dit vale. Ah, vale, però no has dit un vale en plan... No, ha sigut com vale, treu-la. Ah, vale. Tu sabràs. Vale. Aquest podria ser, et toca anar a presó al Monopoli. Hòstia, aquesta podria ser fortíssim, És que emprenya molt, anar a la presó. Més hi vas tants cops, perds tots els diners. És una merda, No suportes els comentaris masclistes. Aquest ha de ser aquest. Veus el teu amor platònic. No, home, no, aquest no serà aquesta cara. Has d'estar molt enfadat amb aquest amor platònic de que mai t'ha fet cas de res, Però no, aquesta no és. No. Aquesta no, No posaria aquesta cara. No, és que si no. Després de córrer una marató tampoc. Vale. Bé? Vas bé. Vale? Toca anar a la presó el trec. Vale, molt bé. Good? Molt bé. Vale, és que Va. és d'allò, però no tant per estar tan enfadat, no? No tant. Aquests dies fa un fred que pela, t'has deixat la bufanda, és que
Sí, però no. Jo crec que és els comentaris masclistes del tiet. Sí? Sí. Vamos! Molt bé. Molt bé, Està Molt bé, sí. super ben triat, Vale, com que ho he encertat, contestes una pregunta. Clar. És així? Clar. Ja vas veient, Aquest joc és veient així. com funciona. Sí, ho veig. I a més, hi ha 3 preguntes de cop, vale? Ostres! Quin és el teu crush al món actoral catalanoparlant? Nosaltres en tenim un de crush, que és en Guim, vale? Home, jo el Guim me l'estimo moltíssim. Sí, no? Sí. Es podria dir el crush català o no? No, perquè som molt amics. Sempre serà un crush, però... Ai, em fa vergonyeta, però bé. Sí, però tens algun que t'ha vingut ja? Sí. Si vols no el diguis, El puc dir. El pots dir? Carlos Cuevas. Carlos Cuevas, Home, clar. T'agrada veure't en una pantalla? Algun cas concret on no t'hagis agradat? No m'agrada perquè no veig l'escena. M'estic veient tota l'estona com ho faig, els errors, això ho faria així, això no, tal... Perquè, clar, m'estic analitzant tot el que veure'm. Bueno, no veure't no, perquè actues. Bueno, perquè m'agrada actuar. Però després ho pateixes. No, tampoc ho pateixo. Va. O sigui, tampoc dic, no vull veure, no m'ho poseu. No, jo no soc... Hi ha tipus de persones que són així. Sí, hi ha gent que pateix moltíssim. Sí, no. No, jo em miro, perquè vull veure com ho faig i tal, però no és una cosa de, ai, me voy a ver, tal, no. Tampoc és això. Hi ha algun cas molt concret que no t'hagi que no m'hagi agradat? Bueno, hi ha moments, hi ha escenes en les sèries aquestes com d'adolescents que faig, que són moments de, com abans de començar l'escena o el que sigui que estem parlant, i que a vegades són molt forçats. I es nota molt. I jo els noto. La gent potser no els nota, però jo els veig. I llavors em veig i dic, que falsa, més falsa que... Tinc un regalet per tu. Què dius? Aviam. Que és el Bunny Hops. Bunny Hops. Vale? Aquest és un joc estil party, d'aquests d'interpretar, de contestar preguntes, de diferents coses d'aquestes. Vale? Veus aquí, per exemple, no sé si és Bunny sonido, en plan cantar algo, se tararea una canción, Bunny charlar, pues el que sigui, mímica, aquells típics, vale? Però aquest és molt divertit. Vale. Aquest és per tu de regal. Gràcies. Ja que has vingut aquí amb nosaltres. Que guai. T'ho has passat bé? Molt, molt bé, sí. I ara sempre estem fent una cosa, que és firmar el joc que hem jugat normalment i el sortegem. Vale. Ens agradaria que el firmessis tu, que si vols pots ficar una dedicatòria així pel que tu vulguis. Vale. I a més que sapigueu, bueno, mentre estàs firmant ho explico, a més que sapigueu que en el joc, sí, on vulguis o darrere, on tu creguis millor que... Sí, aquí davant quedarà millor, no? I que sapigueu que a més deixarem també les frases, les preguntes que ha escrit en Pau. Perquè si voleu jugar en català, doncs que també pugueu fer-ho. Que guai. T'has trobat amb gent que et coneix pel carrer? Sí. Perquè tu tens molts seguidors a Instagram i això. Sí m'he trobat a gent, sí. Està bastant guai. Sobretot quan sortien les de l'hoquei a la sèrie, a la tele, sí. Allà ho vas petar molt o si vas notar que allà ho va petar, no? Sí, perquè sobretot les nenes com adolescents, tal... Jo ja vaig pel carrer i veig que fan... Així, i és que em coneixen. I tu et tires? No, jo miro tal, si em volen saludar, doncs saludo. Ara no tant. Però sí que hi havia un moment que jo entrenava a Plaça Espanya, perquè entrenàvem allà, ara ja no, ara entrenem al gimnàs, però bueno, a l'estiu doncs entrenem fora. Exterior. I jo estava entrenant, bueno, m'estaven aixecant, no sé què, i venien... Hòstia. Hola, ens podem fer una foto i tal. I clar, tots els meus companys rient-se de mi, jo, bueno... I més tu allà, sí, ara baixo. I jo, vale, un moment, que faig un mortal i vinc, tal. Doncs mira, això, vale. Sortegem, ho tornarem a omplir i serà per algú de vosaltres, vale? Després aneu a Instagram, allà trobareu el sorteig i gas, a la via. Res, Júlia, gràcies per venir. A vosaltres, que guai, merci. Ens veiem qualsevol dia, si vols venir a jugar, ja ho saps. Vale. Portes obertes. Vale. Que vagi molt bé. Buah, el que hem après avui, Mira, quina cara estic fent. I ara? I ara? És que els jocs de taula no només serveixen per passar-t'ho bé, serveixen també per aprendre. I si voleu aprendre, Mazom! A la descripció trobeu l'enllaç d'aquest joc. A més, si us feu Patreons, disfrutareu de moltíssims descomptes a les seves botigues. També podreu tenir jocs sorpresa, venir aquí de convidat o venir a stalkejar, a mirar. I a més també ens ajudeu a fer aquest programa possible, que no està mal. Res, ens veiem la setmana que ve. Jo, talla això.